Bé, i del llibre del que vos volia parlar és aquest, Contes per nens i nenes políticament correctes, d'en Jetfield Gardner, que va publicar Quaderns Crema l'any 1995 i que va traduir en Quim Monzó i na Maria Roure. Aquest llibre és un dels que va inspirar la cançó Conte, que surt en el CD que inclou el llibre que vull presentar. Que vos pareix si vos llegeix un trosset, a veure, que vos pareix. La Blanca Neu. Vet aquí que una vegada hi havia una princesa gens desatractiva a la vista i amb un temperament que molts trobaven més agradable que el de la majoria de persones. Li deien la Blancaneu, mal nom denotatiu de les idees discriminatòries que associen les qualitats agradables o atractives en la claror i les qualitats desagradables o poc atractives en la foscor. Així doncs, des de l'edat més tendra, la Blancaneu va ser una inconscient, encara que afortunada, víctima d'aquests prejudicis coloristes. Quan la Blancaneus era molt jove, sa mare es va posar malalta de sobte. Cada cop la seva absència de salut es feia més i més grossa fins que, com a persona viva, va acabar sent nòvia. El pare, el rei, va estar de dol durant un període de temps que es pot considerar prudent. Els tres porquets. Vet aquí que una vegada hi havia tres porquets que vivien plegats, respectant-se els uns als altres i en harmonia amb el medi ambient. Amb materials autòctons, cadascú va construir una casa preciosa. Un porc la va fer de palla, l'altre de troncs i el tercer de maons fets a base de fems i d'argila i tiges de parra que coïa en un petit forn. Quan van haver acabat, els porquets, satisfets de la feina, es van disposar a viure en pau i autodeterminació. Però el seu idil·li aviat es va malmetre. Això era una vegada una persona femenina que es deia Ventafocs. La seva mare biològica havia mort quan ella era molt petita. Al cap d'uns anys, son pare es va casar amb una viuda que tenia dues filles de més edat que no pas ella. La madrastra tractava la Ventafocs amb molta crueltat i les seves germanastres la feien treballar de sol a sol, com si fos la seva pròpia treballadora no remunerada. Un dia els va arribar una invitació a casa. Per celebrar l'aniversari de l'inici de l'explotació de la pagesia, desposseïda i marginada, el príncep organitzava un ball de disfresses. A les germanastres de la Ventafocs els feia molta il·lusió que els convidassin a palau. Van començar a planejar quins modelets cars es posarien per alternar i esclavitzar els seus físics naturals a fi d'imitar un estàndard poc realista de bellesa femenina. La caputxeta vermella. Vet aquí que una vegada hi havia una persona jove que es deia Caputxeta Vermella i que vivia amb la seva mare a la vora d'un gran bosc. Un bon dia, sa mare li va demanar que portés un cistell de fruita fresca i aigua mineral a la seva àvia. No perquè això fos feina de dones, de cap manera no, sinó perquè era una obra generosa que contribuïa a crear un sentiment solidari. A més, l'àvia no estava malalta, ben al contrari. Estava en plena forma física i mental i era perfectament capaç de tenir cura d'ella mateixa en tant que persona adulta i madura. El príncep Gripau. Vet aquí que una vegada hi havia una princesa que quan s'atipava de donar-se cops de cap contra les estructures masclistes de poder del seu palau, es relaxava caminant bosc endins i asseient-se a la vora d'un petit estany. Allà, es distreia llançant a l'aire la seva pilota d'or preferida i meditant sobre el paper de la lluitadora ecofeminista del seu temps. Un dia, mentre s'imaginava la utopia que seria el seu reialme si les persones femenines tinguessin el poder, li va caure la pilota que va redolar, redolar, fins que es va enfonsar dins l'estany. Bé, fins aquí. Aquest conte és per nens i nenes políticament correctes, com vos he dit abans, Jetfield Gardner, traducció Quim Monzó, Maria Roure, edicions Quaderns Crema, any 1996. Segurament que ja hem fet unes altres reedicions d'aquest llibre. Això era tot. Que d'aquest llibre em vaig aprendre que, efectivament, els contes mai ho conten tot, ni de bon tros. La lluna i la bruna se'n van a passejar. La lluna li conta que ja no pot aguantar la sombra de son pare, sempre segona mai davant. La lluna està molt emprenyada, jo se'l vaig a tot sol. La dolça Blanca Neus, que viu amb els set nanets, està fins en es monyo de no divertir-se bé. I quines festes fa sa bruixa, ella sí que s'ho munta bé. La Blanca Neu se'n va amb sa bruixa i abandona els nanets. Veu besa i oblidada una caseta dins el bosc.
La caputxeta ja no és vermell, li han quigut les dents del llop i 30 vides donaria per una sola haver viscut. Però la caputxeta ja no fa ganes i el llop no està per ningú. Se menjaren ses miques que marquen el camí. Hansel i Gretel no estan tristos sense atac aquest nou destí. Sa caseta de xocolat i sencera se l'han fumat. I ja no creuen ses mentides que els hi contaren els grans. Oh, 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 d'una besada sa princesa a sa granota ha transformat amb un príncep poc simpàtic, molt xuló i un poc sobrat, i sa princesa se'ls apira amb un mufó molt enrotllat que la fa riure tot el dia i l'estima de veritat. El xerei no era, i no sé si va ser, però tantes vegades que els contes no ho compten tot i es desvirtuen ses imatges i s'obliden els herois. Se passa una altra cosa i espavilar tothom. Wow, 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 wow. Contes per nens i nenes políticament correctes.